Benvinguts una setmana més al programa que estem fent de Passejant per l'Empordà. Comencem, com la setmana passada vam acabar, vàrem començar per la carretera principal, que vàrem dir que era la General antigament. Estem a la plaça, al bar del Pont, i aquí tenim el riu a l'altra banda. La setmana passada vam ensenyar una banda, aquesta setmana veurem ja el que és el passeig des d'ara. Com podeu veure, veieu, aquí encara hi ha una entrada, veieu? Aquí la gent tenien els seus horts, hi havia les mongetes, tomates, i hi havia una miqueta, uns horts molt macos, era una cosa molt maca. Ara està més maco, però antigament era molt maco perquè hi havia els horts, no hi havia tanta carretera, era més estreta, i aquí enfrente, si la càmera me segueix, aquí tenim el que és l'antiga, ja sabeu que la primera vegada quan van començar el programa us vaig ensenyar la primera peluqueria que hi va haver-hi. Aquesta és la segona. Aquí hi havia una peluqueria que es deia la Maribel, és una noia, els seus pares es van morir. Aquí també vivien uns senyors que ja també són morts, també s'ha quedat igual que estava llavors. També és el mateix carrer on estem, les cases. Aquesta casa, per exemple, està igual que fa 10 o 15 anys enrere. Aquí tenim les muntanyes, ens han posat una antena allà dalt, si la podeu veure. Aquí abans hi vivia una senyora amb un senyor que el va atropellar un cotxe travessant la carretera de Pont de Molins. Fa molts anys també d'això. Era una senyora amb el seu fill i mira, va travessar la carretera i el van aixecar una senyora andalusa molt simpàtica i molt amable. Veieu, encara hi ha tubos de com baixava l'aigua. Bueno, si podeu veure, aquí tenim un ànec. N'hi ha molt més, però de moment, en aquests moments, només n'hi ha un menjant. Mireu-el, mireu-el com neda. Mireu quina preciositat. Aquí la mainada abans hi solien tirar-hi pa, els hi tiraven pa quan sortien de col·legi i venien tots els ànecs a menjar. Per regla general, si ensenya la càmera al fons, es poden veure els forats on se fiquen ells, on posen els ous, els ànecs, i d'allà sortien els ànecs, la mare, amb tots els pollets tots darrere. Doncs bueno, aquí estem al mig del centre, com podeu veure. Aquí encara també hi ha una altra ruïna, una altra casa arruïnada. Totes aquestes cases ja han sigut arreglades, recollides. Aquí ha quedat això. Aquí tenim el bar del Pino. Avui deuen tenir festa o encara no han obert. Continuem amb el riu, maco. Aquí abans hi venien molts de pintors a pintar i molta gent a pescar, aquí es havia pescat molt també, però molt es havia pescat. I pintors també, hi ha molts de quadres agafats d'aquí. Pintors, gent que mira, agafaven el seu cavallet, es posaven aquí i es posaven a pintar. Bueno, com podeu veure, per la festa major del poble hi ha una baixada dels ànecs, que és una tradició que fa uns quants anys que se fa, que hi ha una barca, que d'aquí surten, cada gent que vol participar es fa la seva barca com ells volen, i surten des d'aquí i baixen riu cap avall. Doncs bueno, com podeu veure, hem arribat ja a la zona de les escoles, el que és la plaça de l'Ajuntament, una zona molt maca del riu. Aquí ens han posat semàfors també. És un passeig que ara en aquests moments, amb la calor que faci, està a la mar de bé. Ens arribarem a la porta del col·legi, els nens ja han sortit, perquè penso que pleguen a les 4, 4 i mitja. Com podeu veure, els col·legis s'han modernitzat. Antigament no hi havia tants arbres, aquí hi havia l'aparcament dels cotxes. Llavors els pares veníem a portar els nens a peu, no veníem en cotxe. Ara vinc a portar els meus nets en cotxe, però abans veníem caminant, no feia falta. Però ens ho han modernitzat molt. Després tenim aquí aquesta baixada d'aquí, aquestes escales, mireu quina preciositat, es pot baixar, mireu aquí per prendre la fresca, si està estupendament bé, Aquest és el col·legi públic, que si la càmera ens segueix, les escales continuen igual que sempre. En aquests moments ja està tancat perquè ja han plegat els nanos, podeu veure. S'ha modernitzat, aquests arbres abans no hi eren, és un col·legi que és fet del 1936, si no m'equivoco, o el 1939, exactament no me'n recordo, abans el portava, però
És el Col·legi d'Educació Primària de Tramuntana. Els columpios també han sigut modernitzats, els arbres aquests no hi eren, hi havia alguna flor, el terra tampoc era igual, però vaja, és un col·legi, és molt maco. El que llàstima que hi ha pocs nanos en els pobles ara. Aquí tenim el que és la Casa de la Vila, l'Ajuntament, diguéssim, el dispensari i, bueno, la cantina, el racó de Canta Elena. Hi havia un bar o hi havia alguna cosa així, ara està tancat. Això era Canta Elena, era una plaça sense arreglar, hi havia la casa aquesta i s'ha fet, ho van donar-ho perquè se fes la Casa de la Vila i el que és... Llavors allà dalt hi ha una casa també que és molt maca, que és de Can Domínguez, penso que és, ben bé la muntanya. I bueno, aquí també tenim una bona vista de lo que són les muntanyes, que Pont de Molins és un poble que està voltat per riu i per muntanya, com podeu veure. Aviam, aquesta mainada, sou de Pont de Molins? I què esteu fent aquí? Estem connectant a internet. Aviam, un moment. Què esteu fent? Ens estem connectant a internet. I tu? També. Què estudieu aquí a Pont de Molins? No, estem a l'Institut de Figueres, als Sandrassos. Tu també? Quants anys tens? Jo 15. Ets aquí de Pont de Molins, tu? Sí. Ens pots explicar alguna cosa de Pont de Molins? Bé, no gaire. No gaire? I tu? No. Ara ens anem amb aquella Sí, nena. cuéntale tú algo, lista. Ahora le preguntamos a ella, tranquilo. Santa, tío. Hola, maca, com te dius? Hola, Tamara. Com? Tamara. I què estàs fent també? Aquí en el Facebook conectando. Connectant-te. Sí. Has estudiat ja? Sí. Claro. Segur? Sí, sí. Quin curs estàs fent? Yo tercero de eso. Tercero d'ESO. Sí. Vens aquí o vas a les... No, voy al Instituto Sandra Sus en Figueres. També. Sí. Bueno, t'agrada? Ets aquí a Pont de Molins, tu? Sí. Fa molt? Hace 9 años ya para 10. Bueno, doncs com podeu veure, aquí ara ens han fet unes escales. Aquí la mainada, quan sortien del col·legi, d'això ja fa uns quants anys, això era planer, feia una baixada, i la senyora mainada, en vez, com que no hi havia escales, s'hi tiraven, mentre esperaven que comencés el col·legi, agafaven i se tiraven cap aquí i anaven a parar. El que passa que llavors no hi havia tant de trànsit tampoc, I el guard que ho fessin ara amb el trànsit que passin aquesta carretera. Però abans agafaven ells, s'estiraven i com podeu comprovar a la barana hi ha el signe de l'Ajuntament, el que és Sant Jordi i l'escut de Sant Jordi. Això era ben planer, ara s'han fet escales. Estem ja a sota el que és la via del tren, la via de l'AVE, direm a l'AVE, perquè ja no és un tren, és un AVE, i aquestes que es veuen al fons ja són les últimes cases del que és Pont de Molins. Doncs aquí estem amb una casa, és com si fos una torre, és una casa enorme, jo hi he estat a dintre, era d'uns suïssos, és una casa que hi havia, bueno, era preciosa de dintre, es veu que els suïssos la varen deixar, no sé què va passar, la varen deixar, i llavors varen voler fer un prestíbul. Senyors, un prestíbul en volien fer, però l'Ajuntament els hi va tancar i varen dir que no, que estava prohibit i si podeu mirar, si podeu veure, veureu que està tota tancada, està tota ballada perquè ningú hi pugui entrar-hi. Era una casa on hi havia dos o tres quartos de bany, 7 o 8 habitacions, aquí baix, aquesta finestra d'aquí baix, era tot un saló d'aquells antics, aquells que fan, com us diria jo, fan així rodó, sabeu? Unes bòdegues, una cosa molt i molt maca. Cada habitació, a dalt de tot, hi havia unes sales molt grans per poder passejar-se, per poder fer el que volguessin. Corta. Com podeu veure, pujarem per aquí, aviam si podem mirar una mica l'entrada. Com podeu veure, era una casa molt gran, i la càmera la pot veure, aquesta era l'entrada.